Associeu-vos i sereu forts. Associeu-vos i sereu forts. El que més m'agrada d'Associeu-vos i sereu forts és el plural. Un plural que respecta l'altre i que inclou l'altre. Aquesta frase, els que venim d'entitats molt petites, sempre ens fa molt sentit i el portem molt en el nostre sí, no? En la nostra manera de fer. És la base per la qual treballem des de l'escola, des de l'associacionisme, des dels projectes col·lectius, per transformar la societat. Perquè relacionant-nos amb els altres és quan realment creixem i aprenem. L'escola jo crec que comença com un espai de formació, especialment de monitors i monitores vinculat a l'educació en el lleure, i ara estem en un moment de voler fer un pas endavant, incorporant nous espais socials relacionats amb l'associacionisme com a base, però a partir d'aquí també vinculats a tot el tema de l'economia social, els moviments educatius i ampliar una mica aquesta visió associativa, no? Tot el que hem après de l'associacionisme, aplicar-ho en altres espais socials. L'associacionisme és educador i educa d'una forma global. Bàsicament perquè l'important de l'associacionisme és l'element col·lectiu, que entre molts i moltes fem moltes coses. I aquest col·lectiu implica moltes persones. Associar-se és respectar l'altre i associar-se és preocupar-se per l'altre individu. Els Plais Catalans forma part de l'escola des dels seus inicis, és una de les sòcies fundadores i per nosaltres és molt important, és una eina bàsica perquè les monitores dels esplais d'Esplac es formin i puguin aprendre molt més sobre el que més els interessa, no només a nivell de títols de monitors i directors de lleure, sinó amb formacions específiques sobre gènere o sobre educació emocional, a l'hora de fer un projecte educatiu més interessant. L'escola és com bàsica per la nostra tasca educativa. Jo crec que el paper primordial i el que més hem aportat com a acció a l'Escola Lliure del Sol és el mètode escolta. Què és el mètode escolta? El mètode escolta és una manera de fer i de créixer en contacte amb la natura, en grups petits. La relació que els de joves i l'escola durant aquests últims anys ha sigut com molt intermitent i jo crec que s'ha definit en moments de necessitat o de reptes que sorgien, ens anàvem buscant les unes a les altres. Crec que Casals de Joves sí que ha intentat transmetre a l'Escola Lliure del Sol les inquietuds formatives de les joves que formen part del nostre moviment i l'Escola Lliure del Sol ha intentat sempre i ha donat resposta a aquestes inquietuds. Per altra banda, l'escola també ens ha portat moltes coses a nosaltres. Per exemple, tot el que és el treball, l'espiritualitat laica, l'escola és un bon referent i treballa i ajuda molt als CAPs que es formen a com treballar l'espiritualitat des d'un punt de vista laic. És lògic que hi hagi una escola que es dediqui a cuidar la gent que participa en associacions. Jo crec que l'Escola Lliure del Sol ha sigut un punt de trobada també per moltes que teníem ganes d'anar més enllà dins l'àmbit formatiu i ens hem pogut trobar i crear coses noves, no? Perquè si tens un objectiu final de que la gent creixi en llibertat, d'enfortir la ciutadania, d'enfortir la democràcia, l'associacionisme és la millor experiència per aconseguir aquestes petites victòries.